arribaran ben amunt. La limusina està a punt d'arribar. Una limusina? Avanti, populi! Au, va, animeu-vos. Cal començar des de baix. D'acord, des de baix? Però cal tant! Revolucionaran la història de la música. Explosió de glamour. Bon profit! Històries d'amor. Una nova manera d'estimar la música. L'Orquestra Terrestre. A partir del 8 d'abril als cinemes.